Deixeu-me començar amb unes disculpes i també uns agraïments. Disculpes al conjunt dels ciutadans de Catalunya, que segur que esperaven un acord més ràpid per fer possible les eleccions, per fer possible que els ciutadans de Catalunya poguessin decidir sobre el futur del nostre país. I en aquest sentit mateix també un agraïment a les entitats, un agraïment a les entitats sobiranistes que avui ens han acompanyat en aquesta reunió, un agraïment a tots aquells que han fet tot el possible per contribuir, per ajudar a arribar a aquest acord. Sempre hem dit en moltes ocasions, repetidament, que les coses bones és millor no fer-les esperar. I és evident que en aquest cas l'acord i també les eleccions són coses bones i contra menys temps haguem d'esperar millor. En tot cas, avui tal com m'he compromès a fer una intervenció breu, intentaré complir amb aquest compromís, avui, tal com ha començat el president, hem refet un acord, hem refet un clima de confiança que és necessari, que és absolutament necessari, per accelerar el procés, per culminar el procés cap a la independència de Catalunya, per accelerar la culminació d'aquestes estructures d'Estat i de tota la legislació que és imprescindible per fer-les viables i, sobretot, també per posar una data perquè els ciutadans de Catalunya puguin decidir amb els seus vots, ara sí, amb uns vots, amb unes eleccions que han de ser plenament vinculants per poder decidir el futur del nostre país. I ara que tenim una data, ara hem de guanyar. I hem de fer tot el possible per guanyar. I farem tot el possible per guanyar. I ens assegurarem que els ciutadans d'aquest país guanyin. El 9 de novembre, sens dubte, va ser un èxit. I va ser un èxit en un context molt difícil. Ara convertirem en un èxit definitiu, aquesta vegada en un èxit definitiu, aquestes eleccions per la independència del nostre país. Unes eleccions per fer la independència. Aquesta vegada haurà de ser, farem que sigui, la consulta definitiva, les eleccions definitives. Sempre que els ciutadans de Catalunya poden expressar la seva opinió, els ciutadans de Catalunya guanyen, perquè al final és la voluntat dels ciutadans de Catalunya el que determina la victòria. I finalment tots plegats podrem expressar junts aquesta opinió i per tant guanyarem tots junts. Durant aquests mesos ens prepararem encara millor per guanyar la independència. Ens prepararem encara millor per aprofitar aquesta oportunitat, aquesta gran oportunitat. Aquesta oportunitat, insisteixo, que volem que sigui la definitiva. Una independència que, com tots vostès i tots els que en aquests moments ens segueixen a través dels mitjans saben, una independència que és indispensable per disposar de les millors eines possibles al servei dels nostres ciutadans, unes eines per la regeneració democràtica, unes eines que han de servir per lluitar contra la corrupció, unes eines que han de servir per fer un país més just, per fer la justícia social que els nostres conciutadans, i especialment aquells que passen una situació de més dificultat, mereixen, per garantir la igualtat d'oportunitats. En definitiva, unes eleccions per fer un nou país que volem que sigui un país net i que volem que sigui un país just.